Estimados alumnos i benvinguts a les classes de la nostra llengua, con lo qual, la nostra llengua. Començam amb un poc de teoria. La nostra llengua és una llengua diferent del català i és un dialecte del castellà. Senyor Bauzà, un dialecte del castellà. Dialecte? Qui ha dit aquesta paraula? Suspès. Torni a setembre. Con lo qual, a su casa. Continuam. Qui parla la nostra llengua no pot dir barret, ha de dir capell. I no pot dir got, ha de dir tassó. Però, professor Bauzà, jo som de Menorca i a Menorca dèiem got, com el català de Barcelona. Català? Això són classes de la nostra llengua. Suspesa. Torni a setembre. Con lo qual, se compre un billete i a su casa. Molt bé. I finalment, la nostra llengua està basada en la llengua dels nostres padrins. El meu padrí no deia pollastre farcit, deia pollo relleno. Bravo, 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 presidente Bauzá, digo, profesor Bauzá. Por cierto, ¿puedo leer un poema que he escrito dedicado a los alumnos de esta clase? Hombre, Carlos Delgado, el meu alumne més avantatjat. Digueu, con lo qual, que això és mel d'oveja. Por supuesto. En Pancho va dient, en Pincho, que la balanguera a última fila tira-li cosetes a sa bandera i ¡viva Espanya! Senyor Delgado, la nostra llengua és una llengua bilingüe, con lo qual també havia d'haver dit visca Espanya. Suspès. José Ra, no m'enviaràs tu també a casa? No, t'enviaré a Calvià. Si no és de fàcil aplicar el decret de mínims, només s'ha de seguir la famosa dita de la nostra llengua. Donde dije dic, digo diec.